Això està dintre d'una cerimònia que al Japó diuen cerimònia del té, com a l'ikebana, com a altres arts, no? I cada monjo el que fa és fer-se el seu propi bol, coure'l d'aquesta manera, i després prenen el té amb el bol aquest, no? Aquí intervenen mil de factors. Encara està a temperatura forta. Cada moviment d'aquest pot variar molt. O sigui, aunque volguessis intentar fer sempre un bol igual, jo et dic, és que mai sortiria igual, aunque fos només blanc i negre. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido, el abecedario con él.